Aquesta sessió és una taula rodona en què intervindran quatre especialistes. La taula rodona es titula La definició dels termes en el diccionari general i en l'especialitat i en l'especialitzat. Tindrem quatre especialistes en diferents matèries que exposaran el seu punt de vista sobre el tema proposat. Són Carme Bach, el saludo efusivament abans de començar. Carme Bach ens parlarà des de la lingüística. Carles Riera, des de la medicina i farmàcia. Joan Vallès, des de la botànica. I Joan Rebagliato no ho farà des d'una ciència, sinó des dels diccionaris mateix. I ens donarà una visió transversal de terminòleg. Us els presentaré abans que comencin i la sessió serà seguida les intervencions es succeiran sense interrupcions. I en acabat, tal com s'indica en el programa, hi haurà un temps de debat i de preguntes. Després la jornada s'acabarà fent una síntesi de conclusions. Comencem, doncs. En primer lloc, tindrà la paraula Carme Bach, que és doctora en lingüística per la Universitat Pompeu Fabra i llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona. És professora del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge de la UPF, Pompeu Fabra, on fa docència de llengua catalana i llengua en entorns socials, els graus de traducció i interpretació i llengües aplicades. I també és professor del Hispanic and European Studies de la UPF, on fa classes de llengua i cultura catalanes. A més, fa classes de llengua de lingüística textual al Màster en Estudis del Discurs, Comunicació, Societat i Aprenentatge i el Màster de Formació de Professors d'Espanyol com a Llengua Extranjera. La seva recerca se centra en la llengua catalana com a llengua primera i addicional, en l'anàlisi del discurs i la mediació lingüística vinculada a l'ensenyament de llengües. També està vinculada al grup de recerca en ensenyament i aprenentatge de llengües de la UPF. Bé, ens parlarà de la definició dels termes de la lingüística als diccionaris. Tens la paraula, Carme. Molt bé. Bon dia. Moltíssimes. En primer lloc, voldria agrair a l'organització i especialment al moderador de la taula rodona, el Jaume Martí, que m'hagin convidat a participar en aquesta taula rodona. La meva intervenció, el que vinc a explicar avui, està íntimament relacionat amb un article previ que vam fer el Jaume Martí i jo mateixa l'any 2012, en la revista Terminalia, del número 5, que es titulava De terme molt comú, el paper dels diccionaris. En aquest article explicàvem el fenomen de la divulgació de coneixements científics i tecnològics per mitjà de l'ensenyament. Explicaven que la divulgació d'aquests coneixements científics i tecnològics o per mitjà de l'ensenyament o de la premsa o altres tipus de publicacions han fet que la població mitjanament culta estigui familiaritzada amb molts termes de moltes disciplines. Per exemple, fa 4 dies, tal com aprofitant el que ha dit el Fernando Pardos, ningú de nosaltres sabia ni què era un coronavirus, ningú sí, però els que no érem de l'àmbit, què era un coronavirus, ni què era una PCR o un test serològic. I ara sembla que tots en siguem experts, no tots, però n'hi ha alguns quants, tertulians, per exemple, que sembla que coneguin a la perfecció tot el camp conceptual que hi ha darrere d'aquests termes. Per aquesta taula rodona és essencial la distinció entre terme i mot comú i, com a conseqüència d'això, el plantejament de quin paper han de tenir les obres lexicogràfiques a l'hora de parlar d'aquests termes i mots comuns i, sobretot, en aquesta taula rodona, com han de ser les definicions d'aquests termes que passen a ser mots comuns que entren al diccionari. Per fer-ho, em basaré en dues qüestions prèvies de què partíem com a supòsits de partida en aquell article de l'any 2012. El primer era que els diccionaris especialitzats és on es recullen els termes per camps especialitzats
i aquests hi són definits d'acord amb les relacions precises fixades en cada sistema conceptual. El segon era que, per contrast, els diccionaris generals contenen mots comuns de la llengua definits d'acord amb la competència de parlants mitjanament cultes, fins i tot també inclosos els mots comuns que provenen de termes. Aleshores, aquests darrers hi han de tenir, suposàvem que hi havien de tenir una definició aproximada als trets semàntics o conceptuals dels termes originals, però diferents. Per fer aquest estudi, perquè, com veiem aquí a la transparència, són mots que són semblants, però alhora són conceptualment diferents, ja no són els termes. Per fer aquest estudi, nosaltres vam escollir l'àmbit de la lingüística per dues raons. En primer lloc, perquè teníem molt interès a investigar materials de la nostra pròpia disciplina. A la part anterior, tots els termes que anaven sortint a la primera part de la sessió d'avui eren termes de les ciències, allò que se n'ha dit les ciències dures, però la lingüística també ho seria. I teníem ganes d'estudiar això. I a més, perquè això que han dit al principi la Teresa Cabré, per exemple, que a vegades, i també ho ha dit la Carolina Santamaria, que a vegades els lexicògrafs i els especialistes no es posen d'acord, van pensar, ja està, els lexicògrafs són lingüistes, es posaran d'acord en definir quin nombre de termes han d'haver-hi en els diccionaris i com han de ser les entrades, perquè ells mateixos tenen els dos papers en aquest joc. Per fer això, doncs, vam decidir comparar les entrades de l'àmbit de la lingüística en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, el DIEC 2, la versió de l'any 2012, i el diccionari i dos diccionaris especialitzats, el diccionari de lingüística del TEMCAT de l'any 92 i el de Pérez Saldaña de l'any 98, Pérez Saldaña i altres. I què vam fer amb aquests diccionaris? Doncs vam fer una observació sobre quines entrades del món de la lingüística havien entrat i vam mirar també quina forma i quin contingut tenien les definicions. Pel que fa a la selecció d'entrades, partíem de la hipòtesi, com ja es pot desprendre del supòsit anterior, que el DIEC 2 tindria menys entrades corresponents a termes de la lingüística. I pel que fa a l'estudi de les formes i el contingut de les definicions, pensàvem que el DIEC 2 tindria unes entrades adaptades a aquest públic mitjanament culte que n'és el destinatari i que, per tant, les definicions del DIEC 2 serien menys especialitzades que la del Diccionari de Lingüística del TEMCAT i el de Pérez Saldaña. Per fer això, doncs, vam dissenyar un mètode que ens permetés contrastar la quantitat d'entrades i contingut de les definicions. La primera cosa que vam fer és seleccionar el DIEC 2 l'àrea temàtica o la marca temàtica FIL. Aquí ens van sortir més de 2.000 entrades. I clar, això era inabastable. Llavors vam decidir centrar-nos en estudiar aleatòriament, vam decidir quatre lletres aleatòriament, la A, la G, la L i la N. I llavors, a més, encara hi vam fer depuracions, i vam treure qüestions que fossin estrictament literàries, i vam treure denominacions d'idiomes, i vam treure corrents lingüístics, lletres d'alfabet, i ens vam quedar amb unes 330 paraules, més o menys. Després vam mirar algunes entrades que eren en els diccionaris especialitzats i no eren en el DIEC 2, ens vam quedar en total amb 523 paraules. Comptar va ser una tasca senzilla, perquè, però ara no té validesa presentar per mi aquesta tasca, que sí que té validesa, però els diccionaris han canviat, s'actualitzen constantment. Us puc dir el que vam trobar en aquell moment. Vam trobar que al DIEC 2 hi havia 116 termes que no eren presents a cap dels diccionaris d'especialitzat. És a dir, que en principi el DIEC 2 contenia més terminologia del món de la lingüística que no els diccionaris especialitzats. Per estudiar, passem ara al que és més potser l'objecte d'estudi de la taula rodona, que són les definicions. Per estudiar el nivell d'especialització d'aquestes entrades del món de la lingüística, vam haver d'establir una sèrie de patrons per mesurar-los a cada entrada, que encara són vàlids avui en dia, considero. El que vam fer era dir que una definició era més especialitzada que una altra si contenia més termes que s'adquireixen amb aprenentatge específic,
Si contenia termes més especialitzats, és a dir, termes que en els processos reglats d'aprenentatge s'adquireixen en nivells superiors i si la definició tenia major complexitat o extensió. Alhora, vam dir que una definició no seria especialitzada si, tot i ser d'un nivell acadèmic alt, es veia fàcil d'interpretar. O els termes, els mots que hi apareixien, apareixien entre comes, o els termes que hi podrien aparèixer, apareixien entre comes, o eren una mena de paràfrasi. Doncs, han passat 8 anys des de la publicació d'aquest article fins ara, i per al que ens ocupa avui, he cregut necessari fer una altra cerca diferent. És la primera, el primer mot que vaig buscar, va ser gerundi. Vaig pensar, va, busquem-ne un de la A a la G d'aquests que havíem fet i vaig buscar gerundi, perquè vaig pensar, segur que serà a tots els diccionaris. I vaig buscar en fonts lexicogràfiques, la definició, en fonts lexicogràfiques, pensant com ho faria, que fossin accessibles a internet tal com ho faria un usuari avui en dia. Perquè ja ningú va buscar en paper, nosaltres el DIEC2 ja el vam consultar en línia, però els altres els havíem consultat encara a la biblioteca. Llavors el que vam fer és mirar-los de consultar en aquestes fonts lexicogràfiques que són el DIDAC, un diccionari de català per a aprenents de primària i els primers cicles de secundària, que realment ha de ser molt més divulgatiu, el Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut, el DIEC2, el Cercaterm, en lloc d'anar a buscar-lo en el Diccionari de Lingüística, ho he buscat directament al Cercaterm i he afegit el glossari de termes gramaticals. I he trobat aquestes 4 definicions que presentem aquí. Les he endreçat per ordre d'especialització, segons els termes, els criteris que vam aplicar en l'article. El primer, el més especialitzat, és aquesta definició que diu forma no personal del verb d'aspecte imperfectiu que assumeix funcions bàsicament adverbials. La segona, forma no personal del verb que pot tenir la funció d'un adverbi que, com veieu, coincideix exactament amb la tercera. I l'última, que ja podeu endevinar de quina font lexicogràfica és una molt més divulgativa, que diu el gerundi, és una de les formes no personals dels verbs, indica que l'acció està passant al mateix temps que una altra acció o al mateix temps que s'està parlant. Els gerundis acaben anant, aquesta seria tota la part més divulgativa. Doncs un cop feta la prova, aquesta que jo n'he dit, la prova de la terminologia, el que podem veure és de quines fonts són. I trobem que la font que jo he classificat com a més especialitzada és el DIEC2 i que el Cercaterm i el glossari de termes gramaticals de l'IEC coincideixen, com és lògic d'altra banda, i que la forma més divulgativa doncs, és la de forma del DIDAC. Per tant, si en el nostre article de l'any 2012 ja arribàvem a la conclusió que segons aquesta entrada, però no he estudiat totes les entrades, repeteixo que quedi clar això. He fet una prova aleatòria per a aquesta taula rodona. Caldria fer un estudi a fons i per això suposo que també estem fent la taula rodona per veure, perquè tot això ens interessa molt. En el nostre article de l'any 2012 vam arribar a la conclusió que en un 50% de les entrades de l'àmbit de la lingüística estudiades no hi havia diferències en la definició pel que fa al diccionari general i pel que fa als diccionaris especialitzats. I que un 25% dels casos la definició del DIEC2 era més especialitzada que no la dels diccionaris especialitzats. Cosa que sembla que en aquesta entrada, que és la primera que vaig buscar aleatòriament, doncs també succeeix en aquesta entrada gerundi. Per cert, he buscat gerundio, mentre parlava el Fernando Pardos, en el Diccionari de la Llengua Espanyola, i ja no porta marca temàtica. I és, però no porta marca temàtica, però ja va dir que les marques temàtiques allà estan una mica aleatòriament i tal, doncs, d'acord. I ara, doncs, després d'aquesta explicació del que havíem fet i del que he fet, voldria fer algunes aportacions a la taula rodona d'avui i me les portaré al meu camp, que és el camp de l'anàlisi del discurs. Per fer això, utilitzaré, jo crec que es pot considerar que el diccionari és un text, és un gènere discursiu,
pròpiament dit, i llavors podríem considerar, el podríem analitzar segons tres dimensions, que són les dimensions d'un projecte en què he estat treballant, que hem establert per a l'anàlisi dels gèneres textuals per a l'ensenyament de llengües, que serien la dimensió sociocultural, la dimensió pragmàtica i la dimensió textual. Pel que fa a la dimensió sociocultural, és aquella que determina la tasca comunicativa que el gènere resol en un àmbit del discurs determinat. I jo, per mi, seria molt important i que respon a quina necessitat respon i quin valor li atorga la comunitat de parlants. Si ens ho mirem així en els diccionaris, podríem dir que és evident que un diccionari general, com el DIEC2, ha de contenir terminologia. Perquè si no, tal com diu el pròleg mateix del diccionari, la població no se sentiria òrfana perquè no trobaria les paraules que necessita per al seu dia a dia. De manera que la llengua catalana passaria, hi hauria diglòssia i els usuaris se sentirien perduts. Una altra cosa és el que ha dit la Núria Bor, que ha dit que en els diccionaris, m'ha semblat entendre amb la part anterior, que en els diccionaris a vegades donen cabuda de termes que són exclusius dels especialistes. No estic parlant d'això, sinó de termes que faria servir o de mots que la població general buscaria en aquest diccionari. I llavors ja podríem entrar en totes les tesis doctorals que es podrien fer sobre què es busca i què no es busca, etc. Si ens centrem en la dimensió pragmàtica, és aquella que ret compte del context immediat de producció i recepció d'un text. I aquí ja canvien les coses i aquí ja entra el que és la definició. Llavors, de què depèn? Del tipus de participants i de la relació entre ells i del propòsit comunicatiu. Llavors, podríem dir que m'oriento una mica amb les preguntes que a moda d'orientació ens va passar el Jaume Martí per a la taula rodona. Podríem dir que un diccionari general, les definicions que buscaria un parlant comú mitjanament culte haurien de ser entenedores i no necessàriament haurien de contenir, haurien de ser diferents del diccionari especialitzat, sense caure en la banalització. D'acord? Perquè un usuari que va consultar el diccionari com a no especialista i busca una determinada informació en aquesta dimensió pragmàtica. És un participant mitjanament culte, no és un especialista. Si un especialista vol anar a buscar informació, ja anirà amb un diccionari especialitzat. Finalment, la dimensió textual per a l'anàlisi de gèneres ens permet aquí explicar com haurien de ser aquestes definicions, en el nostre cas, les entrades i les subentrades i els mots utilitzats dins de les definicions. Per tant, aquí és on té cabuda l'anàlisi, per exemple, del que he presentat jo avui, del terme gerundi, del mot gerundi. Caldria valorar, segons quin diccionari tinguem, quin nivell d'especialització hi ha i la conveniència o no de fer canvis en les definicions que hi ha al diccionari general, que suposo que després d'aquesta taula rodona i de totes les aportacions dels companys que em succeiran, podrem entre tots, com si més no, reflexionar de com haurien de ser aquestes definicions terminològiques dins dels diccionaris generals. No sé, potser m'he afanyat molt, però així també anem recuperant una mica de temps. Moltes gràcies i espero amb delit les aportacions dels meus companys de la taula rodona i després el torn de preguntes i paraules. Moltes gràcies. A continuació, parlarà en Carles Riera i Fons. Carles Riera i Fons és doctor en Filologia Catalana, llicenciat en Farmàcia i amb la carrera de Teologia. És professor de la Universitat Ramon Llull i especialista en el camp del llenguatge científic, autor de diverses obres sobre el tema, com ara Manual de Català Científic, El llenguatge científic català, antecedents i actualitat, Curs de lèxic científic, El lèxic científic català de la botànica, Manual de redacció científica, Manual de traducció de textos científics de l'anglès al català, Aspectes sintàctics i estilístics de la llengua catalana, etc. Té diversos articles publicats a la revista Terminalia, com per exemple el Science and Technical Writing, una bibliografia orientadora, Lluís Marquet, Vida i obra terminològica, o Medicaments,
noms comercials o de marca. A part de la seva obra d'estudi del llenguatge científic, és autor de dos poemaris apareguts l'any passat. Ens parlarà de la terminologia mèdica i farmacèutica dels diccionaris. Tens la paraula, Carles. Els temes que tractaré són dos. Primer, sobre la forma d'alguns termes o unitats lèxiques, és a dir, diguéssim, uns mots, uns termes, unes entrades del diccionari, i després sobre les definicions d'alguns termes. El que tractaré, si puc i tinc temps, serien aquests aspectes. El que fa termes, parlaré un moment d'això, d'aquest terme especialitzat, ileum, ilium, ileus, després el bypass, després una mica sobre sucres i glúcids, una consideració d'això, faré una petita remarca sobre això, noms de marca o comercials, i després, si tinc temps, parlaré de la definició de bypass, de la definició dels glúcids i, si calgués, uns altres termes, però no crec que hi arribem. Bé, aquí tinc, bé, només per dir que, a veure, el meu reconeixement a tots els diccionaris que s'han publicat fins ara, i en aquest nostre camp concret, doncs ja sabeu que hi ha el Diccionari de Medicina del Corachán, que era una obra extraordinària, molt, molt interessant, que va sortir un any molt trist, l'any 36, i per això va ser doncs, una obra molt poc divulgada. Després va venir el gran diccionari, el Diccionari Enciclopèdic de Medicina, d'Enric Casassa, sobretot, i molts altres col·laboradors. I actualment doncs, el DEMCAT està fent una feina molt important d'actualització i de posada al dia d'aquest Diccionari Enciclopèdic de Medicina. Aprofito per dir que tant els diccionaris de l'Institut d'Estudis Catalans com els diccionaris d'Enciclopèdia Catalana jo crec que són d'una gran qualitat. I si ara jo aquí faig alguna remarca concreta sobre alguna cosa que es podria millorar, això no treu que, com dic, són d'una gran qualitat. Bé, aquí tenim, veieu, aquest concepte. A veure si ho entenem bé. La paraula ileum, vol dir porció del budell prim entre el jejú i el sec. Suposo que ho veieu aquí, el duodè, el jejú i el ileum. Després, això és un concepte concret, un concepte concret de l'intestí prim, molt bé, del budell prim. Per altra banda, aquí a la dreta tinc la pelvis o l'os coxal, i ara aquí jo no ho veig, però em sembla que vosaltres ho veieu bé, hi ha l'altra, o la part de l'os coxal que està pintat amb aquest color vermell, això és el que se'n diu ilium, molt bé, que vol dir flanc, buit, la part aquesta. No té res a veure, com veieu, el ileum amb l'ilium. I després encara hi ha un altre terme, que és ileus, que vol dir obstrucció intestinal. Obstrucció intestinal. O sigui, dos termes d'anatomia, ileum i ilium, i un terme de patologia. Doncs bé, aquests tres termes, passa la següent, sisplau, en els diccionaris que ara veurem, han estat reduïts com a forma preferent, bé, aquí teniu, perquè ho veieu més clar, teniu porció del budell prim entre el jejú i el sec, aquest és el ileum, que ve d'aquesta paraula grega, del verb eileon, que vol dir el que es torça, perquè és un lloc que es torça. Després, la part de l'os coxal, que és això que hem dit, ilium, i després obstrucció intestinal, que vol dir ileus. Doncs bé, el Fabra passa a la següent, el diccionari Fabra, aquests tres termes els donava diferenciats en la forma llatina o llatinitzant. Exacte, veieu, aquí Fabra deia, aquest és el gran diccionari de la llengua catalana, diccionari general, bé, doncs no ho he posat bé, m'he fet un embolic, doncs està malament, El Fabra és el diccionari general de la llengua catalana, està equivocat, i ell distingia ileum, ilium i ileus. Llavors, el gran diccionari de la llengua catalana dona com a forma preferent ili, i el mateix fa el diec. I amb remissió, això sí, a les altres formes. Curiosament, cal dir que el diccionari de l'Institut són dos termes només els que redueix a ili, que són els dos primers, ileum i ilium. En canvi, ileus ho manté en la forma aquesta, ileus.
El DEMCAT té l'entrada principal ILI, també, per a ILEUM, i encara no hi figuren les altres entrades. El diccionari Corachán de Medicina, doncs, feia com el Fabra, distingia els tres termes, i a més, fixeu-vos els adjectius derivats d'aquests tres termes, que també els deia eren diferents per cada un. És a dir, relatiu al ileum era ileal, relatiu a l'os ilíac era ilíac i a l'ileus era ileic, ileica. Bé, en el Fabra doncs, sols hi figura un adjectiu, això sí, ilíac, ilíaca, corresponent a dos noms substantius, ileus i ileum. No sabem sobre ileum quin seria l'adjectiu, no el dona. El DEM segueix la triple distinció del Corachán i el gran diccionari de la llengua catalana, també el DIEC 2, segueixen el diccionari general, és a dir, que en aquest cas redueixen a un sol adjectiu. Bé, aquí tenim l'adjectiu ilíac, ilíaca, que és l'adjectiu corresponent, fixeu-vos bé ara en aquesta definició, relatiu o pertanyent a l'ili, però llavors han de posar, entre parèntesis, part de l'os coxal. És a dir, ho han d'especificar perquè, esclar, ili pot ser tres coses. I quan parlen de la patologia, també, relatiu o pertanyent a l'ili o obstrucció intestinal. És a dir, que aquest terme reduït ili, llavors necessàriament doncs necessita una explicació. Per tant, conclusió. Jo m'agrada arribar, si puc, a una conclusió, que pot ser discutible, esclar. Diu, de cara a la precisió del llenguatge científic, valdria més que adoptéssim altra vegada com a formes preferents les tres formes, que ja feia Fabra, i també que, a més, adoptéssim els adjectius corresponents a cada una d'aquestes tres formes. Ara tenim el terme bypass. Bé, el terme bypass, tothom sap que pot ser doncs, coronari o pot ser gàstric, pot ser l'estómac o pot ser en el cor. Aquí, per exemple, doncs, en anglès diu bypass usant la vena safena i a l'altre cantó bypass usant l'artèria mamària interna. Molt bé. Bé, el bypass tothom sap que és un mot compost de by, pronunciat a l'anglès by, que significa al llarg de, al costat de, i del mot pas, passatge, que per cert té una pronunciació idèntica al mot català pas, plural passos. Bé, Fernando Navarro, que és un gran especialista en llenguatge mèdic, en el seu magne diccionari crítico de dudas inglés-espanyol de medicina, doncs diu, recomiendo evitar los anglicismos frecuentes, bypass, escrit de diferents formes, amb guionet o sense, no va, que pueden traducirse por derivación vascular, si sobreentiende. El terme derivació, però, té un problema, que és que ja té un altre significat en el camp mèdic. Per exemple, aquí ho teniu, és diagnosi cadascun dels punts on hom fa l'examen de l'activitat elèctrica per part de l'organisme, especialment en l'electrocardiograma. És una altra cosa, derivació. I a més, bypass em sembla que correspon més al terme shunt. És un terme que no és igual que el bypass, és bastant diferent. Altres opcions per evitar aquest terme haurien estat pont coronari o pont gàstric, depèn de si és al cor o és a l'estómac, o curtcircuit. Això també hi ha qui ho diu. Hi ha metges fins i tot que parlen d'un curtcircuit per dir el bypass. Però continuem endavant. Jo crec, francament, que notem que el DIEC 2 assenyala que és un mot invariable, és veritat, i també ho diu explícitament el DEMCAT. És a dir, que hauríem de dir un bypass, uns bypass. En català, però, trobem ja escrites les formes bypassos, fixeu-vos, escrit en Y, i també hi ha la forma bypassos a la catalana. Per exemple, aquí hi ha dos exemples que us poso, n'hi ha molts més, però aquí en poso dos. La Clínica Sagrada Família nega negligència i subratlla el risc dels bypassos gàstrics. Fa un any que m'han operat d'una angina de pit, poca cosa, un parell de bypassos. Per tant, continuem. Jo crec que en aquest cas concret, malgrat que podríem fer servir un altre mot, fixeu-vos, el Diccionario Panhispánico de Dudas de la Real Academia Espanyola, a veure si això, perquè a mi em queda tallat, ho hauré de llegir d'aquí, és que no ho puc llegir.
Diu, adaptació gràfica proposta per a la voz inglesa bypass. Sí, aquí ho tinc, eh? Bypass, connexió artificial realitzada quirúrgicament per a salvar l'obstrucció d'una vena o artèria. Suboral és bypasses, això ho diu aquest diccionari. Por su arraigo entre los profesionales de la medicina, se admite el uso de anglicismo adaptado, aunque existen equivalentes españoles como puente aorto coronario o derivación aorto coronaria. Bé, passem endavant. El diccionari Larousse, sota la veu, també entra el sinònim, veieu, bypass, i aporta aquesta informació. Diu, en ortografia tradicional no reformada, amb un tret d'unió, vol dir un guionet. Dues ortografies possibles, un bypass, uns bypassos, diguem així, invariable, o un bypass des bypasses, amb S, diu amb S. O sigui que també aquest diccionari ja admet l'adaptació d'aquest terme. El diccionari italià doncs, també diu, fins i tot diu, realitzar un bypass i a sota ja parla del verb, o sigui, aquí dalt diu el verb, fixeu-vos, el verb bypassare. És a dir, que aquest mot ja ha donat molts derivats, fins i tot un verb. Per tant, com a conclusió, si ho dic molt de pressa, però ho podria justificar més bé, ho trobareu més bé en l'escrit, com a conclusió, jo crec que, francament, valdria més adaptar la forma bypass, masculí singular escrit d'aquesta manera, a la catalana, i el plural bypassos. Aquesta és la meva conclusió un cop estudiat tot aquest tema. A veure, potser aquí, no, ja ho direm després. En la definició, si puc arribar-hi a les definicions, doncs allà tornaré a parlar un moment de la definició de bypass i veurem que no és el mateix que derivació. I allà explicaré la diferència amb shunt. Bé, passem al tercer terme. Els glícids. Els glícids són sucres. Bé, aquí tenim la cosa que, això és més senzill, tenim que hi ha hagut aquesta dualitat entre la formes amb u i formes amb vi. Això té una explicació molt fàcil a través del grec. Ara, actualment, per exemple, un glucòsid és un glicòsid format per una glucosa i un alcohol. Aquí tenim que la glucosa i la fructosa s'uneixen amb un enllaç i formen la sacarosa. Això seria un glucòsid, perquè un dels components és la glucosa. En canvi, tots els altres mots formats posteriorment doncs s'han de formar amb vi. Ara ho ensenyaré a través del grec, a través de la forma glikis, que és la forma que vol dir dolç en grec. Molt bé, veieu aquest polimorfisme, glucogen, glicogen, que es dona en molts altres mots, glucosa, glicosa, etc., ve del fet que en grec doncs, hi havia aquesta forma glikis, i llavors es va fer antigament una, aquí dic, deficient transliteració, que vol dir correspondència de signes, de manera que la Y, aquesta Y primera, després de la gamma i de la lambda, doncs es va interpretar com una U. Però, de fet, és una I. És a dir, això va ser a través del francès, el francès, perquè aquest terme, el terme glucosa, el va crear, el va inventar un químic francès, Jean-Baptiste Dumas, i, per tant, van fer una mala adaptació, una deficient, dic, transliteració. Però després, ja tots els mots que han anat venint doncs, han estat formats amb una I, lògicament, com ha de ser si fem cas del criteri de la transcripció, que vol dir correspondència de sons, no correspondència de signes. Per tant, l'arrel gluco ara expressa només relació amb la glucosa. I fins i tot la paraula glicosa, que havia existit, doncs és un terme obsolet. I tots els altres mots, doncs els que tenen encara doble forma, aquesta glicosa, ja dic que és un terme obsolet, però per exemple glucèmia o glicèmia, glúcid o glícid, glicogen o glucogen, glucosúria o glicosúria, es deu a aquesta doble interpretació. Bé, per tant, continuem. Com a conclusió, suposo, bé, aquí dic que el Dieck 2 molt bé assenyala que glicosa és un terme obsolet i remet a glucosa, com ja feia el Fabra, i el diccionari Corachan també ho feia sense qualificar-lo com a mot obsolet. Llavors, en aquella època encara es feia servir més.
I anotem, d'altra banda, un terme que encara no surt a cap diccionari que jo sàpiga, que és el terme glicòmica, un terme molt, molt modern. I com a conclusió, doncs, jo dono aquesta conclusió. Llevat dels termes relacionats amb glucosa, la resta de termes procedents del grec s'han d'escriure amb mi. Això els diccionaris ja ho fan bé, eh? No tinc res a dir. Endavant. Continuem i passem ara a veure alguna cosa sobre noms de marca i comercials. Bé, tothom sap que hi ha noms de marca que han estat adaptats com a noms comuns. En el camp de la farmàcia, el més famós, evidentment, és aspirina. El que passa és que aquí haig de fer una observació que pot ser útil i que ja l'havia fet en algun llibre meu anterior, però fins ara veig que ningú ha corregit això. A veure, els diccionaris que porten l'etimologia, concretament, doncs, aquí és el Gran Diccionari de la Llengua Catalana i també el Coromines, que també va entre aquest mot, doncs diuen que el mot aspirina ve del nom de la planta Aspirae ulmaria, amb el prefix A, i aquest prefix diu, a veure, és que aquí, jo no veig la pantalla, perdoneu, ho llegeixo des d'aquí. O sigui, diu, per designar el producte, sí, diu que aquesta A, que del davant, és la privativa, aquella que posem, per exemple, amb asimetria, que vol dir no simetria, és la privativa per designar el producte sintètic fabricat sense ús d'aquesta planta. Bé, això jo crec que està malament tant en el DECAT, en el Diccionari de Coromines, com també està malament en el Gran Diccionari de la Llengua Catalana. Per què? Perquè aquesta A no vol dir que si és fabricat sense la síntesi de la planta o no. Aquesta A vol dir acetilació. Perquè el que és important en el camp de l'aspirina, que com sabeu tots és l'àcid acetil salicílic, és que hi ha una acetilació de l'àcid salicílic a l'àcid acetil salicílic. I llavors direu, i d'on tu treus que aquesta A no és una A privativa? Doncs ho trec, senzillament ho trec de la mateixa casa Bayer. És a dir, la casa Bayer han publicat diferents treballs sobre el nom de l'aspirina, que ha estat sens dubte potser un dels medicaments més famosos, i allà doncs, és on expliquen clarament que ve d'aquesta A vol dir acetilació. Per tant, això sí que és un terme que caldria millorar-lo en els diccionaris, especialment els d'etimologia que tenim. Vaig buscar també aquell de l'enciclopèdia del Bruguera i veig que també continua dient això mateix. Ho faré arribar a la Núria Bord, que ja havia fet arribar a vegades altres consideracions i és molt eficient i segur que ho estudien i si estan d'acord ho canviarà. Bé, continuem. Sobre algun altre nom de fàrmac. Aquí és on us explico això, eh? El prefix A del mot acetilació. Altres mots que venen de noms propis, que venen de noms de marca, serien heroïna, faraó, que és el clorofluorocarbur, fluid, un insecticida. És curiós, hi ha alguns noms que són de noms de marca que s'han popularitzat tant que han passat a ser noms comuns. Bé, i aquí teniu una gran llista. Jo aquí tinc una conclusió que diu això. Caldria modificar, això sí, l'etimologia del mot aspirina i després veure, això és un tema que podríem discutir després, quins noms de marca o comercials han d'entrar en els diccionaris generals de la llengua i quins no. Esclar, això és difícil. En el diccionari de l'enciclopèdia n'hi ha molts d'aquests noms de marca i bé, a mi ja m'està bé, però potser molta gent dirà, home, aureomicina o jo què sé, algun altre d'aquests més estranys, Invar, és difícil determinar quins hi poden entrar i quins no. Sí, ara passo a les definicions, m'allargaré una mica, però no gaire. Les definicions. Només deixeu-me posar un exemple que no fa més que corroborar el que de fet ell ja havia dit, i que han dit altres. Mireu, la paraula glucosa del diccionari de l'Institut, del DIEC 2, la paraula glucosa, quan la defineix, diu aldohexosa, o sigui, el que en diem el descriptor. Llavors anem a aldohexosa, i el descriptor d'aldohexosa és hexosa. Llavors anem a hexosa, i hexosa diu monosacàrid. Llavors anem a monosacàrid, i monosacàrid diu glícid.
Llavors anem a glícid i llavors diu substància orgànica. Bé, és el mateix, és un exemple semblant als que ha posat ell, eh? Però és per dir que potser sí que en els diccionaris generals, és clar, aquesta tanta terminologia, que una persona per saber exactament o aproximadament què és la glucosa que hagi de passar per cinc consultes diverses, és una mica exagerat. El Fabra, què deia amb glucosa? Deia sucre, sucre del raïm i s'ha acabat. Jo he mirat els diccionaris del Cambridge, per exemple, el Cambridge Dictionary, o bé Oxford Advanced American Dictionary, i tots diuen sucre, és sense cap problema, sucre, perquè deuen considerar que és això, és per un terme general. Donaré la paraula a en Joan Vallès. En Joan Vallès, que és catedràtic de botànica de la Universitat de Barcelona, llicenciat en farmàcia, doctor en farmàcia botànica i llicenciat en filologia, especialitat llengua catalana. Les línies de recerca d'ells són la sistemàtica i l'evolució de les plantes, amb especial atenció a aspectes citogenètics, l'etnobotànica especialment alimentària i medicinal, la terminologia biològica inclosa la fitonímia i la història de la botànica catalana dels segles XIX i XX. Ha dirigit moltíssimes tesis de llicenciatura, té tesis doctorals, és autor de més de 300 publicacions científiques, entre les quals 21 llibres com a coautor, més de 200 articles, 137 dels quals en revistes indexades al Science Citation Index. És membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans a la secció de Ciències Biològiques i membre corresponent de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya a la secció de Biologia i Biotecnologia. Ens parlarà de la terminologia de la botànica, evidentment. Té la paraula, Joan. Gràcies, bon dia a tothom. Agraeixo especialment a en Jaume Martí que m'hagi convidat a ser present en aquesta taula rodona. I ho soc en tant que botànic aficionat a la terminologia, però no penseu pas de cap manera que terminòleg ni de lluny, i per tant potser diré coses que no acabaran de lligar o d'agradar amb els terminòlegs, allò que deien abans, doncs, que els especialistes de les diferents disciplines i els lexicògrafs, terminòlegs, etc., a vegades no es posen d'acord, moltes vegades sí, però segurament. Doncs començo amb algunes reflexions a partir d'aspectes de la botànica sobre el tema d'avui, la terminologia del diccionari. I ho faig, ho he fet, he agafat les idees a partir de respondre molt breument, lacònicament, aquí podreu llegir les preguntes i les respostes lacòniques, i després sobre almenys quatre d'aquestes preguntes iré un xic en detall amb algunes dades concretes i amb exemples concrets. Les 9 preguntes que ens va proposar en els ponents de la taula rodona en Jaume Martí. Repeteixo, algunes només les passaré molt ràpid i en altres m'hi estendré un xic més. Això, en el diccionari general hi ha d'haver elements dels llenguatges d'especialitat, hi ha d'haver termes especialitzats. Això ja la Teresa Cabreu ha dit en inaugurar la jornada. És com una pregunta retòrica perquè la resposta ha de ser sí, és evident. Ara, quants n'hi ha d'haver, fins a quin punt s'han i de quina manera s'han de definir, com, etc. Això és una mica el problema o les coses en què hi poden haver desacords o visions no completament iguals. Ho facilita encara més, la segona pregunta, les tecnologies digitals. Les tecnologies digitals que poden donar lloc a diccionaris en línia i que hi donen lloc, el nostre DIEC n'és un exemple, entre molts d'altres, permeten encara més no haver de dir oh, és que no pot ser tan gran perquè hi ha tantes pàgines i serà un volum molt gros, no? Permeten encara posar-hi moltes més coses i, per tant, de termes especialitzats n'hi ha d'haver. Aquests termes especialitzats s'han de definir d'una manera gaire diferent en un diccionari especialitzat i en un diccionari general. Jo penso que no pas gaire, que no hi ha d'haver unes grans diferències. Entre altres coses, perquè els termes d'especialitat no han pas d'espantar i estic bastant convençut que no espantaran
en general, la gent que accedirà als diccionaris, perquè ens hem de desenganyar, suposo que tothom ho té clar, no tothom accedeix als diccionaris, no tots els parlants de la llengua, i segurament deuen ser una minoria els que hi accedeixen, els que hi accedim, una minoria grossa, però minoria, penso jo, no tothom accedeix als diccionaris. Qui accedeix, penso que podrà, sense gaires problemes, llegir una definició especialitzada que sigui això intel·ligible i prou precisa. I poden haver, ens deia en Jaume, alguns matisos transgressors, algunes petites inexactituds per facilitar la comprensió de termes d'especialitat en els diccionaris generals. Sí, penso que n'hi poden haver, però segurament no cal pas que n'hi hagi gaires, però sí, es pot fer de més i de menys, es pot fer una definició una mica més senzilla en alguns casos i, si es vol, més decorada amb termes dins de la definició de cada terme en els diccionaris d'especialitat. Però jo penso que, bàsicament, la diferència entre un diccionari general i un diccionari especialitzat entre comú i científic o tècnic, no veig tant una diferència conceptual, veig més una diferència quantitativa que qualitativa. En un diccionari d'especialitat potser hi podrà haver, no, potser no, segur, molts més termes que no pas en un diccionari general, que però ja n'hi podrà haver bastants. El català, d'això en parlaré en més detall, doncs, si sent una llengua no gaire normal, com insinua la pregunta, i lamentablement és així, ha d'actuar amb criteris diferents dels d'altres llengües. Jo penso que d'entrada no, sobretot si es tracta de criteris a la baixa, però en canvi, si es tracta de criteris de posar-hi més qualitat, podria ser que sí. Però d'entrada no, perquè penso que en terminologia i en lexicografia la llengua catalana sí que és una llengua normal, fins i tot excel·lent. La penúltima pregunta era si les definicions dels diccionaris especialitzats podrien ser intel·ligibles per persones cultes més enllà dels nuclis d'experts. Lliga amb el mateix que he dit, la gent que accedeix als diccionaris en general penso que pot accedir a les terminologies específiques. I finalment, ja en parlarem ben bé al final, hi ha una al·lusió, com ens demanaven com tractar la neologia, i jo penso en aquí potser matisant una mica el que el nostre col·lega Fernando Pardo, zoòleg, ha dit. Jo ho matisaria una mica i diria que potser els termes s'han de començar a incorporar en els diccionaris a mesura que tinguin una certa estabilitat i previsió de continuïtat per als parlants. Ara anem a alguns exemples. Dilluns passat vaig fer una conferència a la Universitat d'Alacant sobre espècies, condiments, aromes, plantes aromàtiques, plantes medicinals i coses d'aquest tipus, i vaig anar primer, doncs, per allò que dèiem de la diferència entre comú i especialitzat, entre diccionari general i diccionari especialitzat, vaig anar al diccionari normatiu valencià i en el DIEC per veure com tractaven això de condiment, d'espècie, etc. Lògicament, perquè finalment és el mateix, ho tracten exactament igual, fins i tot moltes vegades amb les mateixes paraules, i hi surt molt la paraula aroma i aromàtic, espècies i condiments, són coses que són aromàtiques. I per definir aromàtiques, unes col·legues franceses que han tractat d'aquest tema d'espècies, aromes i condiments diuen que han buscat diccionaris seriosos i moltes definicions i no les han convençut. A mi sí que em convencen, he de dir que a mi sí que em convencen, perquè les definicions d'aquests diccionaris són bastant clares. Ara em serveixen d'exemple per veure la diferència entre general i d'especialitat i per què els diccionaris generals poden perfectament assumir l'especialitat. Aroma i aromàtic en aquests dos diccionaris que deia, doncs aroma, olor agradable, que solen desprendre substàncies d'origen animal i vegetal, l'aroma, aromàtic allò que té aroma, però en aromàtic hi trobem després una part especialitzada, en aquest cas en química, però finalment en química biològica, que conté un o més nuclis benzènics. Això hi ha de ser en el diccionari general, i tant que hi ha de ser, perquè en el fons
les plantes són aromàtiques, és a dir, tenen aroma, fan aquesta olor agradable, fragància, etc., perquè tenen compostos aromàtics. I els compostos aromàtics no només vol dir que facin olor, sinó que la fan perquè tenen aquestes una o més aviat, moltes vegades dues o més molècules de benzè. I per tant, penso que és important que hi sigui. I aleshores, en aquest diccionari que he trobat, que no critico en absolut, és un diccionari petitó, diguéssim, molt manual, etc., limita aroma i aromàtic només a que fa aroma, que fa bona olor. Hauria molestat aquí també posar una petita entrada en química, és aromàtic allò que conté nuclis benzènics? Per mi és evident que no. Per tant, la diferència entre un especialitzat i general, per mi no és tanta. En un diccionari especialitzat de química hi haurà moltes més definicions de molts més termes, però en un diccionari general, fins i tot divulgatiu i petitó, hi podria haver estat sense fer-hi cap nosa. Aquesta és la meva idea. Després d'això de la situació anòmala del català que suporta, hem d'aplicar els mateixos criteris que en llengües normals. Per mi, repeteixo, si són criteris de rebaixar de cap manera, en general de cap manera, però només si tenim criteris una mica més innovadors o bons que altres diccionaris d'altres llengües, per què no? Ja s'ha parlat en diverses ocasions avui del Diccionari General de la Llengua Catalana i del que la botànica hi va significar, i ara hi torno una mica. Fabra, enginyer de formació, a part de lingüista important, però enginyer de formació, enginyer de l'àmbit químic, professor de química, es va posar en contacte amb un químic i botànic, Pius Foniquer, i amb un altre farmacèutic i botànic, Miquel de Garganta, perquè l'ajudessin en aquesta, en definir, en acabar de triar quins termes hi anirien i com es definirien els termes de botànica en el seu diccionari. I justament per això, per aquesta col·laboració important entre diversos científics d'àmbits diferents, les definicions de botànica, no en termes de nombre de termes, sinó de pàgines del diccionari imprès, són un 6,3%, que és bastant en un diccionari general. I prové, doncs, això de les consultes especialistes, i en aquest cas, en aquests dos especialistes en concret. Aquí és un exemple de termes ben tècnics i no pas d'ús general, una gibositat, grimpant o enfiladís pel que fa a una planta, triquetra parlant de fruits o també es podria parlar d'espores, etc., com li presentaven els dubtes, i Fabra anava interactuant amb ells i es veia com ho feien, però per llenguatge absolutament d'especialitat. I una de les grans innovacions que va acabar havent-hi en aquest diccionari, tant per les plantes com també de retruc pels fongs i els animals i els microorganismes, bacteris, etc., és la presència dels noms científics. Això és una cosa que també es podria dir. De fet, la Carolina Santa Maria ha dit que els noms científics només interessen els especialistes. Jo amb això no hi estic pas d'acord, però ja en podríem parlar un altre dia. Els noms científics interessen també moltes persones, diguem, de l'àmbit normal, interessen qüestions de tipus comercial, interessen en molts altres casos, i a més donen una idea inequívoca, eviten que les definicions de les plantes i dels animals, dels noms de plantes i animals, hagin de ser llarguinoses i poden ser relativament restringides, com ha de ser en un diccionari general, i després afegir aquest nom científic, que és inequívoc i que, per qui en vulgui saber més, porta a definicions que podrien ser molt més detallades. I això és una d'aquelles innovacions importants que molt pocs diccionaris normatius, i en general quan tendeixen enciclopèdics potser ja sí, però diccionaris normatius, per exemple, i generals de llengües, molt pocs en tenen, i alguns en voldrien tenir. Jo he parlat d'això bastantes vegades amb la Inés
Fernández Ordóñez, d'acadèmica de la llengua, catedràtica d'una universitat de Madrid de lingüística i lexicògrafa i persona que treballa en l'acadèmia de la llengua molt en llenguatge d'especialitat també, etc. I em deia, anem a estar parlant moltes vegades, em deia que sí, que això era un gran exemple que ells tenien del diccionari català i que, perquè va passar del diccionari de Fabra, va passar al DIEC, afortunadament, i ha continuat passant en el DIEC, i em deia, però, que fa dos anys, és l'última comunicació que hi vaig tenir, que en el diccionari actual no hi ha previsió d'incorporar els noms científics en el diccionari imprès, però sí en el nou diccionari, que ara ja és vigent, de planta digital, que encara és en bolquers i per això s'ha firmat un conveni amb el Jardí Botànic de Madrid. Avui l'he consultat, el consulto sovint, però avui l'he tornat a consultar, el DRAE, el Diccionari de la Llengua Espanyola, i encara no hi són aquests noms científics, però els hi volen posar. I amb això doncs mostrem que en el català una qüestió innovadora i que podem anar més enllà. Han de ser diferents les definicions d'un terme al diccionari especialitzat i al general. Per mi no, o almenys no pas gaire, poden ser una mica més curts, poden potser evitar dins de la definició algun tecnicisme, però no cal que ho siguin gaire perquè la gent que accedeix als diccionaris, insisteixo, ho entendrà. Aquí hi ha una carta de Fabra a Garganta en què li fa una proposta de definició d'una família botànica, les aviatàcies, que avui dia en diem pináceas, família de coníferes, ja hi ha un terme d'especialitat, coníferes, en què la flor femenina neix a l'axil·la d'una bràctea, axil·la, bràctea, un altre terme, on hi ha unes escames que forma aments. Això era pel Diccionari General de la Llengua Catalana i no escandalitzava, era una cosa que es podia assumir sense cap problema. Amb un diccionari especialitzat del mateix Pius Foniquer de Botànica, d'aviatàcies remet a pináceas, i també veiem que hi ha molta, encara més, terminologia, rudiments seminals anàtrops, vesícules aeríferes, estròbils, etc. És a dir, hi ha molta més terminologia, és més llarga també la definició, dona exemples i reexemples de casos dins de la família, però finalment en el diccionari general tampoc no es renunciava a una definició força tècnica. I el DIEC, en el DIEC 2 ho veiem, que és bastant semblant. Les definicions respecte de Fabra s'han millorat, diguéssim. Fabra, en el diccionari de Fabra es parlava d'uns aments, avui dia això no s'aplica en aquesta família, però igualment coníferes, fulles aciculars, estròbils, flors agrupades en cons, etc. És dir que continua sent una definició tècnica, però que, penso jo, no espanta. Per tant, la meva conclusió és que no hi ha d'haver una gran diferència entre les definicions dels termes tècnics en diccionaris generals i en diccionaris especialitzats. I, finalment, la darrera pregunta que detallaré una mica més de les que en Jaume ens va passar és com s'ha de tractar la neologia en els diccionaris. Evidentment, no cal fer, com ha dit en Fernando Pardos, no cal esperar a posar ecologia en un diccionari que faci 50 anys que el nom d'una disciplina científica i es comenci a ensenyar a les universitats i tot això sigui definit, però penso que tampoc no ens hi hem de precipitar, que tampoc, i ara que a més les coses en línia permeten anar-les més regularment posant al dia, penso que no ens hi hem de precipitar. Per exemplificar això, poso una de les moltes consultes que estic ben content de poder contribuir, moltes vegades poc, a solucionar del servei de consultes del Termcat que em fan de tant en tant. En aquesta de l'any passat, em deien, t'escric perquè hem rebut una consulta de l'editorial, una editorial prestigiosa i amb cura per la llengua, l'editorial del Mau, sobre el nom català d'una planta de jardí que ha d'aparèixer en un llibre de jardineria, que és Juniperus, símbol de multiplicar que indica híbrid, Pritzeriana. Molt bé, jo el que deia, és el que podeu llegir aquí, no sóc pas partidari de crear noms de plantes, ho he dit molts cops, sinó es mostra que és ben necessari. És a dir, aquesta planta en aquest llibre de jardineria és una planta que ja hem vist que fa temps que és aquí, que
tot fa pensar que hi serà llargament, o ara haurem de donar en un juniper, que és un ginebro, ginebro, li haurem de donar, no sé, per exemple, dir-li ginebro de Pfizer, o el que sigui, ginebro de no sé què, del lloc geogràfic d'on vingui. Ens hem d'inventar un nom, l'hem de començar encara més, encara pitjor, diguéssim, entre cometes, a posar en un diccionari. La resposta per mi és només quan ja estigui bastant clar que és una planta que fa temps que és entre nosaltres, que s'usa bastant i que es podrà anar usant bastant més. Perquè hi ha moltes plantes, plantes de jardineria, plantes per fusta, plantes per altres tipus de coses, que són, i està molt bé que ho siguin, productes de modes, però després no continuen, no arrelen al mercat i no. I aleshores correm el risc d'anar acumulant noms de plantes per plantes que entre nosaltres duraran no res. Aquesta és la meva idea. I en aquest cas em van respondre després que proposarien, que a mi això em sembla bé, dir-ne sabina, perquè és un tipus de ginebra o sabina, dins del gènere juníperos hi ha els ginebres i les sabines, aquest és una sabina, sabina, que és un mot genèric, i acompanyat del nom científic. Per mi, novament, acabo novament dient que la nostra llengua ha innovat i ha donat exemple al món de l'ús dels noms científics en les definicions en diccionaris i són inequívocs, ens permeten identificar perfectament una planta i és bo anar-los usant mentre no tinguem la seguretat que ja popularment se li diu un nom a una planta o que realment convé perquè cada dia se'n venen 10.000 exemplars, cosa que no passarà mai, ara exagero, evidentment. Per tant, per mi aquesta és la resposta en aquesta pregunta de la neurologia. I, finalment, mentre us deixo aquí la nostra adreça i uns agraïments als organitzadors i sobretot a en Jaume Martí i a moltes altres persones dels àmbits de la terminologia i de la lexicografia que m'han anat inspirant, ajudant en aquesta afició per la terminologia que segurament ve, i això arriba fins als botànics de la meva generació, els joves ja no, d'aquesta interacció de Foniker i Garganta amb Fabre, la botànica això ho ha heretat molt fins a la meva generació. Doncs, mentre us deixo això, sintetitzo dient, per mi, la terminologia és absolutament necessària en els diccionaris generals i no ha de ser tractada gaire diferentment de com ho és en els diccionaris d'especialitat, per més que allà ens hi puguem esplaiar una mica més. Moltes gràcies. Reitero les gràcies a Joan Vallès per la conferència que ens ha fet. I ara passem a un altre Joan, Joan Rebagliato, que treballa al Termcat des de fa anys i és el responsable de la metodologia i els criteris. I que, fruit d'aquesta responsabilitat, ha escrit els llibres El Diccionari Terminològic del 2010 i La Definició Terminològica el 2009. Igualment, és membre del Consell Supervisor, per la banda del Termcat, és responsable dels àmbits de l'esport i la mobilitat sostenible i treballa en la gestió terminològica dels diccionaris del Centre de Terminologia. Anteriorment va treballar com a redactor i com a revisor en el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans, on es va formar com a lexicògraf. I encara abans va formar part com a lingüista de la Unitat d'Assessorament Lingüístic de Catalunya Ràdio. En Joan Rebagliato ens aportarà la visió transversal del terminòleg i que ell titula Definicions en territori de frontera. Joan, tens la paraula. Moltes gràcies a l'organització per haver-m'hi convidat. Jo resumiria la meva trajectòria professional dient que en realitat fa uns quants anys que m'arrossego pel món de la lexicografia i de la terminologia. I si alguna cosa n'he tret és la passió per les definicions. No ho dic tant com una qüestió per enorgullir-me'n, ja sé que no és una qüestió que es presti a sentir orgull, sinó que és una constatació que m'ha permès veure, i aquí entro ja una mica en matèria, que quan es parla de la definició terminològica sempre es fa a partir de la definició lexicogràfica. És a dir, es diu que és allò que la separa de la definició lexicogràfica. En canvi, curiosament, al revés no passa. Jo no he sentit mai ningú que parlés de la definició lexicogràfica dient és una definició terminològica en què canvia això, canvia allò. Per explicar això, evidentment, doncs, podem parlar de les... Per justificar-ho, podríem parlar
de l'antiguitat, és a dir, definició lexicogràfica, evidentment, va aparèixer molt abans. Com a usuaris estem molt més acostumats a moure'ns en diccionaris de llengua general que no pas en terminologies. Podríem dir també que, de fet, la terminologia va agafar de la lexicografia bona part de la seva tècnica pel tractament lingüístic de les unitats terminològiques. Però jo crec que en realitat el que hi ha és aquest conflicte de base que ha anat sortint una mica en totes les intervencions, no? Si hi ha algun límit entre lexicografia i terminologia, si els termes existeixen com a tals o només són usos especialitzats de les paraules, i una mica com a conseqüència, en cas que no tinguin una natura diferent, si han de ser tractats de manera diferent, és a dir, amb definicions de tipus diferent. Això té unes conseqüències clares a la pràctica, aquesta indistinció, que és la, ja ho hem dit, ja s'ha dit també, la selecció de la nomenclatura, quines formes han d'entrar en un diccionari de llengua general, quines formes han d'entrar en un diccionari terminològic. Ens porta també, i això em fa pensar en el que ha dit en Joan Vallès, a saber com hem de tractar en el diccionari general les definicions d'allò que segons com és un terme i segons com és una paraula. Doncs bé, tot i això, tot i aquesta barreja entre una cosa i l'altra, aquesta falta de frontera, davant d'una definició, si tenim una definició lexicogràfica adequada, diguéssim, ben treballada, i una definició terminològica també ben treballada, em sembla clar que hi ha diferències. En principi, la definició terminològica sol ser més extensa, o esperaríem que ho fos, vaja, més extensa, més complexa, més precisa. I això no és gratuït. És a dir, hi ha en primer lloc el marc de referència. En la lexicografia el marc de referència és el conjunt de la llengua, són totes les paraules. El que fa la lexicografia és establir una mena de... el que en direm una metallengua de definició, un conjunt de paraules bàsiques que ens han de servir per explicar totes les altres paraules de manera entenedora. Com que parlem de paraules bàsiques, i a més haurien de ser paraules que fossin productives, és a dir, que ens servissin per unes quantes definicions, esperaríem que en aquestes definicions hi hagués poques formes especialitzades. En canvi, un diccionari especialitzat, el marc de referència, ja ho sabem, és el conjunt de termes d'aquell àmbit. Per tant, no només pot passar que les definicions hi surtin altres termes, sinó que fins i tot és convenient que passi. Perquè un dels objectius del diccionari terminològic és reflectir en les relacions entre les paraules, entre els termes, les relacions que hi ha entre els conceptes en l'àmbit. També hi ha la qüestió, una qüestió tan simple, si voleu, com la selecció de nomenclatura. Un diccionari de llengua general, malgrat tot, en principi recollirà només termes bàsics o més coneguts de cada àmbit. I com que hi ha el principi que només es pot fer servir en la definició allò que forma part de la nostra nomenclatura, voldria dir, en principi, que només hauríem de fer servir aquests termes bàsics que recollim. En canvi, en un diccionari terminològic, el fet que estigui orientat a una única especialitat fa que en tingui molts termes i, per tant, que tots aquests termes siguin susceptibles de figurar en les definicions. També podríem parlar de la qüestió de les àrees temàtiques, que en un diccionari especialitzat poden, com que és una aproximació a un sol àmbit, pot entrar en molt més subnivells que no pas un diccionari de llengua general. També podríem parlar de la qüestió dels especialistes. Això s'ha comentat quan els especialistes es consultaven o així. En terminologia, en principi, l'especialista és bàsic, però quan dic l'especialista vull dir els especialistes, en plural. Les decisions en general no es prenen perquè d'acord amb el criteri d'un especialista, sinó que s'intenta tenir-ne més d'un, poder tenir contrast d'opinions. I finalment hi ha la qüestió dels usuaris, és a dir, l'usuari, s'ha dit i repetit, l'usuari del diccionari de llengua general és un usuari que té uns coneixements mitjà, un coneixement mitjà de la llengua i del món en general. Individualment, evidentment, és especialista en un àmbit o en l'altre, però en conjunt no té coneixements específics, no s'espera que en tingui. En canvi, l'usuari de diccionaris especialitzats sí que té coneixements d'aquell àmbit o almenys s'hi vol introduir de manera clara. Tot això, si ara passem a la primera diapositiva, i així deixem de veure aquesta portada vermella, gràcies,
Esperaríem, com a conseqüència, que la definició terminològica fos més extensa, més complexa, més precisa. I en general és així. Fixeu-vos en aquest cas, he copiat les definicions de Lynch d'un diccionari de llengua general, que és el DIEC, d'un diccionari especialitzat, en aquest cas la Neuroteca. El DIEC ens diu mamífer carnívor del gènere Lynch, de la família dels fèlids, semblant al gat, de cames llargues, cua curta, orelles terminades en un pinzell de pèls negres, que els antics creien que tenia una vista extraordinàriament aguda i penetrant. Fixeu-vos que aquí tenim una primera caracterització tècnica, que és el que deia en Joan Vallès, que no hi fa nosa. Estic d'acord que ajuda a fer la caracterització clara entre el referent i la paraula, diguéssim, no tenir dubtes. I després hi ha una sèrie de trets que ens diuen molt de l'aspecte d'aquest animal. Ens diu que és semblant al gat, que té les cames llargues, cua curta, orelles terminades en un pinzell de pèls negres. He marcat en vermell en aquests trets alguna cosa que ja potser grinyola una miqueta més, una cosa molt petita, que és aquest terminades, que particularment m'estimaria més que no formés part de la metallengua de definició, no hi veig la necessitat. I llavors aquest últim tret, que els antics creien que tenia una vista extraordinàriament aguda i penetrant, que no ens diu res en realitat de l'animal, però forma part de l'imaginari que en la nostra cultura tenim dels linxs i per tant doncs, em sembla bé que hi sigui. Respecte a això, el diccionari especialitzat ens diu que pot fer fins a 105 centímetres de llarg i 60 centímetres d'alt, que pot pesar de 15 a 25 quilos, amb la cua curta i acabada en un monyó arrodonit negre, les orelles acabades en un pinzell de pèls d'uns 3 centímetres, el dors intensament tacat sobre un fons gru vermellós, els peus sense dibuix i unes patilles molt característiques. És a dir, fixeu-vos que hi hem afegit la mida, fins i tot la mida dels pinzell de l'orella, sobre l'orella, és graciós, hi hem afegit el pes, hi hem afegit característiques físiques diverses i, per exemple, això dels peus sense dibuix, que no sé gaire què vol dir, però entenc que evidentment té un sentit i és important. És a dir, aquí ens trobaríem un exemple prototípic, diguéssim. En canvi, en la diapositiva següent, el que veiem és una altra cosa. Si canviem de diapositiva, en l'exemple de roure, tret també, en aquest cas tret només del diccionari de llengua general, la definició és aquesta. Arbre del gènere Quercus, de la família de les fagàcies, caducifoli o de fulla marcescent. Jo he de dir que no sé què vol dir fulla marcescent. De fulles sinuades o més o menys profundament lobulades, això ho puc entendre, però tampoc no diria que forma part del llenguatge usual. Flors unisexuals inconspícues, que hi hagi flors unisexuals femenines, masculines en els arbres, no veig clar que formi part del coneixement de l'usuari mitjà, del meu ja us dic que no. Inconspícues, no sé què vol dir. Les masculines en aments, pèndols i laxos, ament no sé què és, pèndol sí, però no sé si ho sabrien els usuaris mitjans en general. Les femenines en petits grups i fruit anglar que sovint fa boscos tot sol o barrejat amb altres arbres. És a dir, tenim una definició en què hi ha molts termes, però potser per mi el més discutible no és tant això, perquè estic segur que tots aquests termes estan a la nomenclatura del DIEC. El DIEC és un diccionari ben fet i òbviament s'ha preocupat de fer constar la nomenclatura aquelles formes que utilitzen la definició. Per tant, el primer dubte és si aquestes formes estan en la nomenclatura perquè realment s'utilitzen sovint i es considera que formen part o està bé que hi sigui un diccionari de llengua general o si són per explicar sobretot el fet que surtin en definicions. La Carolina s'ha referit a això, però bé, és un dubte que vaig tenir amb aquesta qüestió. I la segona cosa que el que veig potser més discutible és que llegint aquesta definició jo no sabria identificar aquest arbre de la fotografia que és el roure. I justament el que hauria esperat un diccionari de llengua general, sobretot, és que em permetés identificar el referent. I penso que això és una diferència respecte al que deia en Joan Vallès. Potser no es tracta només de simplificar les definicions en lexicografia, sinó que es tracta també de destacar-ne allò que és reconeixible per l'usuari. En aquest cas, l'aspecte, crec. Bé, i més exemples, si canviem de diapositiva, en el cas aquest de telèfon, són definicions pràcticament iguals. L'única cosa que em va cridar l'atenció és que en el diccionari de llengua general acaba dient
que permeten establir una comunicació dúplex. Jo he de dir que comunicació dúplex no sé què és. Però a mi dúplex només em remet als habitatges que estaven així de moda, diguéssim, a Calella fa uns anys, que servien per cobrar-te el doble amb un sota taulada en general poc aprofitable. En canvi, curiosament, amb la mateixa definició, el diccionari especialitzat acaba dient per un transmissor i per un receptor que permeten d'establir una comunicació simultània a través del mateix canal. És a dir, està explicant el que és la comunicació dúplex, suposo. I trobo curiós que el diccionari general hagi recollit el terme, el diccionari especialitzat, en canvi no. Encara un altre exemple, una definició, ja serà l'última, la d'os formiguer. El DIEC ens diu mamífer xenartre de la família dels mirmecofàgids. Xenartre, jo no sé què és. Buscant el diccionari he descobert que hi ha un grup de mamífers que no tenen dents, i tenen altres, esclar, característiques, però bé, la qüestió és que no tenen dents. I això és el que diu el diccionari especialitzat, que ha posat mamífer desdentat. Un altre cop trobo curiós que el diccionari de llengua general utilitzi la forma més especialitzada i, en canvi, el diccionari especialitzat la forma més comuna. També hi ha aquesta família dels mirmecofàgids, una família que no tinc el plaer de conèixer, però que subratllo que tampoc no surt en el diccionari especialitzat. I finalment hi ha aquesta qüestió de la localització, la resta de la definició és tota igual. Però en la localització, fixeu-vos que el diccionari especialitzat ens diu que és d'Amèrica i en canvi el diccionari de general ens diu que és propi d'Amèrica Central i del Sud. És a dir, també una mica en contra del que hauríem esperat, precisa més el diccionari de llengua general que no pas especialitzat. Bé, tot plegat, com podem veure a la diapositiva següent, dibuixa una zona comuna. Crec que la llengua general, el llenguatge especialitzat, clarament comparteixen un mateix terreny. Hi ha una àmplia zona formada, aquí he posat paraules tan comunes com aquestes, mòbil, gat, coliflor, taula, vorera, és a dir, formes que evidentment són de la llengua general, però que si les mira un especialista de l'àmbit de les telecomunicacions, de l'òptica, de la botànica, de la zoologia, del futbol, pel cas de central, etc., probablement el que ell entén per aquestes paraules és diferent del que pot entendre un usuari general de la llengua. I això configura aquesta àmplia zona, sobretot d'unitats nominals, que poden ser definides d'una manera o poden ser definides d'una altra. A més, aquesta zona és una zona en expansió, perquè la llengua general, ja ho sabem, té el vell somni de recollir una mica tota la llengua. Seria el somni de la lexicografia. Hi ha també la qüestió de la banalització de la terminologia o desterminologització, que és aquest fenomen que fa que paraules que fa uns anys coneixien només els especialistes d'un determinat àmbit, ara entre la interconnexió absoluta que tenim d'individus i d'àmbits, passen a formar part del coneixement general, probablement. Per la banda del llenguatge especialitzat, també s'amplia aquesta zona, perquè ja fa molt de temps que la terminologia no parla només de llenguatge científic o tècnic. Ara, més aviat, podríem considerar que la terminologia tendeix a considerar que és propi seu, també, tot el que va lligat a una activitat humana concreta, tot el que genera un cert llenguatge que no és general a tota la comunitat. I això fa que tinguem terminologia de la física, de la química, però també del bàsquet, del teatre, de la gastronomia vietnamita, de tantes coses. És a dir, aquesta zona central es va ampliant perquè la llengua general va creixent cap al llenguatge especialitzat i el llenguatge especialitzat va creixent cap a la llengua general. I encara per portar una mica més de confusió, si voleu, d'indistinció, hi ha aquesta aparició de multirepositoris, en podríem dir, és a dir, aquestes plataformes que tant recullen diccionaris d'especialitat com diccionaris lexicogràfics i els posen sota un mateix cercador. En el cas del català és l'Optimot, no? Que tots sabem que consulta els diccionaris de l'Institut d'Estudis Catalans, diccionaris d'enciclopèdia, diccionaris del Termcat i potser altres obres. Bé, tot això ens podria fer plantejar si cal que hi hagi transformats, però jo crec que tot cobreix
fa funcions diferents i té finalitats diferents. I vull remarcar que no és el mateix una suma de productes heterogenis que un producte coherent. És a dir, si en un diccionari, per tant, en un diccionari de llengua general, incorporem, com més o menys, com s'ha fet de vegades i com s'ha proposat de fer, definicions terminològiques, el que ens trobem és que estem fent definicions, en primer lloc, que no respecten la metallengua definició, que sí que respecten les altres paraules, en principi, les altres entrades. Probablement estem introduint nomenclatura al diccionari, és a dir, formes que no pertanyien a la nomenclatura i que potser ens obligaran a posar-ho a la nomenclatura. Però no sé si el criteri hauria de ser aquest, i no més aviat de freqüència, de coneixement, etc., d'aquestes formes per part de la població general. I finalment estem fent també unes definicions que poden ser poc comprensibles per l'usuari mitjanament culte que hem dit. Per exemple, en aquest cas, que no definim, podem trobar que no definim l'aspecte, és a dir, la forma, la cosa més evident per l'usuari, sinó característiques molt més internes, diguéssim, de classificació. És a dir, ja acabo. Jo crec que fins ara terminologia i lexicografia han seguit molt dues vies paral·leles. No? D'alguna manera, la lexicografia agafava, potser una mica d'amagat, de vegades, definicions terminològiques, i de l'altra banda, la terminologia, jo crec que també d'amagat, agafava tècnica lexicogràfica per aplicar-la. Potser estaria bé que, mantenint que són camps adreçats a usuaris diferents que cobreixen, poden cobrir necessitats diferents, doncs estaria bé fer un camí en dues direccions, en què la terminologia servís per alimentar la lexicografia. La lexicografia, personalment, crec que hauria d'adaptar aquestes definicions, més que no pas agafar-les tal com vinguin. I la terminologia, alhora, plena llum del dia, es podria enriquir amb les innovacions lexicogràfiques que van sortint. I bé, he començat dient que sempre s'explica la definició terminològica a partir de la definició lexicogràfica i, en realitat, aquí he acabat fent una mica el mateix. Espero que, malgrat tot, hagi servit com a mínim per presentar el meu punt de vista. Gràcies. Ara hauríem de començar una sessió de col·loqui en funció de les preguntes que es plantegin. I tenim unes quantes preguntes. En primer lloc, la Rosa Estopà diu: bon dia, gràcies per les aportacions. Volia comentar que penso que pel fet que un terme entri en un diccionari no deixa de ser terme ni que aquella unitat es converteixi en una paraula comú. Com ha comentat la primera ponent, la Carme Bach, crec que continua tenint un valor especialitzat també per al parlant comú. Ara, això no vol dir que s'hagin de definir de la mateixa manera, perquè les necessitats dels especialistes i de les persones que consulten un diccionari que no són especialistes són diferents, i a vegades fins i tot les conceptualitzacions. Quan parla que les definicions no caiguin en la banalització, a què es refereix? Sí, contesto. Sí. Carme. Rosa, hola, bon dia. Això de la diferència, la frontera entre el que és terme i el que és un mot, també n'ha parlat ara mateix en Joan i potser ho podria contestar ell mateix, si vol. I, de fet, és una de les coses més complexes, ja ho hem vist. Sobre la banalització, em volia remetre a no caure en definicions que modifiquin o tergiversessin el significat del terme original. Es pot rebaixar el nivell d'especialitat, però no tergiversar-lo, no mentir, no? És allò que havíem vist quan ens explicaven que era la malaltia de les vaques boges, que hi havia un editorial de La Vanguardia que deia: oh, que bé, ara ho he entès, sí, però és que no deia res que fos real, no? En referia a això. Si els altres volen contestar sobre mot, terme... Bé, és una... si em permeteu, jo crec que el que caldria destacar, o sigui, no ho resoldrem ara, així parlant, almenys no ho resoldré jo, quina diferència hi ha entre un terme i una paraula segons el context més o menys especialitzat, perquè ja dic que per mi probablement és bastant una qüestió d'aproximació a aquella realitat, de punt de vista. Ara bé, sí que em sembla
que quan un terme passa, s'integra en un diccionari de llengua general, ja no és en realitat propietat dels especialistes. Per això insisteixo una mica que penso que està bé que s'ajusti als criteris generals que regeixin en aquell diccionari. Per mi és molt important que hi hagi un producte que estigui elaborat seguint una mateixa metodologia al llarg de l'obra, perquè això també dona confiança a l'usuari, li dona més eines per interpretar la informació. Què diu? Quan, a veure, Carla Riera, us referíeu al diccionari de medicina d'Oriol Casasses i no pas al flamant Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, oi? Sí, sí, esclar. Sí, sí, em referia al diccionari de medicina d'Oriol Casasses, exacte. No, no al... Perquè aquest altre, que jo sàpiga, no té cap diccionari. El que sí que té, el seu pare, oi, era un gran químic, però sí, sí, em referia al diccionari aquest, evidentment. Jo voldria matisar una qüestió. Hi ha hagut un error en les transparències que he passat, i és que la definició de... Ara compartiré la pantalla, perquè no sé què ha pogut passar. Potser és que portem masses coses al cap tots i tot és massa especialitzat. Me n'ha fet adonar la Maria Josep Cuenca, moltes gràcies, que la definició de gerundi del glossari de termes gramaticals no és la que he posat, sinó que és forma verbal no finita d'aspecte imperfectiu, progressiu o continu. Veieu la pantalla, oi? Sí. En el cas de gerundi simple o perfectiu, en el cas de gerundi compost, que assumeix valors de caràcter adverbial i que, per tant, seria més especialitzada que la del DIEC 2, que quedaria en segon terme. Seria més la del glossari terminològic de l'Institut, després passaria a ser la del DIEC, després la del TERMCAT i finalment la del DIDAC, evidentment. Res més, ho sento, gràcies. Més val rectificar que no deixar-ho així malament. Molt bé. Hi ha alguna altra pregunta? Sí, digues. Puc dir una cosa que té a veure amb el que han dit en Carles i en Joan, i com que a més en Joan ha fet al·lusió els quercus a un roure, doncs això com a botànic m'ha tocat. Però quan en Joan estava dient allò, quan del gènere quercus, de fulles perennes, caduques o marcescents. Ai, marcescent ja no m'agrada perquè ja no veig clar què és. Bé, a veure, no és pas greu. Després, en flors unisexuals o no sé què. Si alguna cosa no queda clara, fem el que en Carles ha dit ara fa un moment. Anem a buscar, i com ja ha dit en Joan, el DIEC és un diccionari seriós i, en general, tots els termes que estan inclosos en definicions hi són. Doncs ja trobarem que marcescent vol dir doncs, ni caduc ni perenne pel que fa a la fulla, que la fulla es queda una mica marcida a l'arbre durant un temps i després, quan, al final, acaba caient, com totes. Molt bé, però ho buscarem i ho trobarem. I ho podem trobar tot. Per tant, jo continuo convençut de la idea que els termes que es decideixin de posar en els diccionaris generals han de tenir unes definicions que poden ser un xic complicades. Però és que hem de pensar que, n'estic convençut, ara no podré dir un exemple, que mots absolutament comuns del lèxic comú també tenen definicions complicades. És a dir, també dins de les seves definicions hi ha termes que són més complicats que el propi mot, potser. D'això n'estic convençut, tot i que ara no puc posar un exemple. Però, per tant, no ens ha d'espantar, diguéssim. No ens ha d'espantar haver d'anar a llegir altres definicions, i no ens ha de fer mandra, que ja sé que no ens en fa, anar a llegir altres definicions. Continuo amb el mateix. Ara, també estic d'acord que en un diccionari general les definicions dels termes està bé que se simplifiquin un xic, això sí, també, d'acord, un xic, però no fins a zero, diguem. Jo he demanat per intervenir. Estàveu discutint sobre aquest tema de les definicions. Jo em sembla que no podem parlar en global de les definicions. És a dir, hem de distingir aspectes diferents de les definicions. Hi ha una cosa, per exemple, la Carme crec que ha dit que sobretot hi ha diferències pragmàtiques entre termes i paraules. I jo diria que pragmàtiques i semàntiques. És a dir, l'aspecte semàntic és molt important. En quin sentit és molt important? És important perquè, a fi de comptes, el caràcter terminològic d'una unitat es decideix en interrelació, en la correspondència amb el que és el nus conceptual, el nus de coneixement que té un expert en la ment.
Per tant, la part semàntica és bàsica i fonamental. I aleshores, què passa? Que davant de determinades realitats, de vegades hi ha conceptualitzacions diferents d'aquesta mateixa realitat. Això és el que justifica, de vegades, que en el diccionari hi hagi una paraula que com a terme comenci amb un descriptor i que com a paraula, és a dir, com a unitat general, comenci per un altre descriptor. Per exemple, tenim el cas de les balenes que estan conegut, no? Doncs això és un exemple del que pot passar això. Però observeu que una cosa és la qüestió pròpiament semàntica, conceptual semàntica. Però una altra és la riquesa semàntica. És a dir, normalment les unitats que estan definides d'expert en expert, sobretot si són unitats encara molt desconegudes o molt noves, se'ls comença a atribuir moltes característiques per identificar-les. Perquè el Joan Rebaglià ha dit una cosa que és veritat, és que nosaltres en els diccionaris, sobretot quan actuem com a terminòlegs, anem a identificar el referent. Per tant, anem posant característiques i si aquestes característiques es van traduint verbalment dintre de la definició, cada cop aquella definició és més rica. Per tant, una altra cosa és la riquesa. I un altre aspecte seria la intel·ligibilitat. Són tres aspectes, jo entenc, diferents. Jo també sóc partidària que quan una unitat es defineix com a terme, s'ha de definir, sobretot s'ha de procurar que no es transgredeixi el que és el coneixement sobre aquella unitat. Això ho tinc claríssim. Ara, sí que també penso que per al cas que en un diccionari general les definicions han de ser intel·ligibles perquè tu no pots garantir mai l'expertesa d'aquell que ho consulta. Per tant, intel·ligibilitat semàntica o conceptualització i riquesa semàntica són tres aspectes diferents que a l'hora de mirar sobre si han de ser o no han de ser diferents o si són o no són diferents en els diccionaris que normalment consultem, les definicions terminològiques i les definicions lexicogràfiques potser hauríem de tenir en compte en lloc de parlar-ne d'una manera global. Joan, vols intervenir tu, m'ha semblat, si no hi intervinc jo. Bé, ara no sé si et refereixes a mi o en Joan Vallès, però jo comparteixo del tot l'anàlisi que fa la Teresa. Crec que tampoc volia donar la idea, diguéssim, que el que estava proposant era deixar una definició buida de contingut, en cap cas. Però sí que crec que aquell coneixement especialitzat s'hauria de vehicular de manera comprensible. I això passa generalment per treure en terminologia de la definició, però potser no només per això, potser de vegades, com que hi ha una conceptualització diferent, perquè com a usuaris ens fixem sobretot això, en l'aspecte, de les coses, diguéssim, doncs potser de vegades pot portar també a prioritzar termes diferents. A més, era això, em sembla molt bé que ha dit la Teresa. Jo també estic d'acord, Teresa. És que no s'hi pot estar en contra, no sé si algú pensa una altra cosa. Si t'haguessis de posar carbó dintre d'un diccionari, sí. I és clar, la conceptualització de carbó per un especialista no és la mateixa que la conceptualització de carbó general, com ho faríem? Posaríem dues excepcions. En una hi posaríem, és veritat o no? En una hi posaríem teologia i en l'altra no hi posaríem res. Clar, les marques temàtiques. Diferents, no? Una mica, jo estic content que la Teresa hagi dit la paraula justament intel·ligibilitat, perquè jo és el que, responent una de les preguntes d'en Jaume per aquesta taula rodona, com s'han de definir els termes d'això, i jo vaig posar exactament això, intel·ligibilitat i precisió. I, és clar, la precisió pot ser més o pot ser menys segons cada diccionari decideixi, i la precisió pot passar pel que la Teresa també acaba de dir, de posar dues excepcions diferents, diguéssim, d'un mateix terme. I pot passar, jo estic d'acord, a més, a no transgredir o a transgredir mínimament, només a simplificar un xic sí, però a no transgredir gaire. I això les diferents excepcions ens ho permeten. Sí, totalment d'acord. Si voleu un exemple també d'això mateix que estem dient, de la intel·ligibilitat, doncs jo tenia aquí l'exemple, això que us deia, del bypass.
La paraula bypass, en dos diccionaris generals, és definida amb el descriptor anastomosi, anastomosi. I en un diccionari d'especialitat és definida com a via alternativa que crea un cirurgià mitjançant una vena, etc. És això que a vegades sorprèn, però ja ho ha dit algú altre, això, no? És a dir, dos diccionaris generals defineixen bypass dient anastomosi, que és un mot grec que la immensa majoria de gent no saben què vol dir, anastomosi, i que l'has d'anar a buscar. En canvi, un diccionari d'especialitat el defineix dient via alternativa que crea un cirurgià mitjançant una vena, per tant, aquest ja no ha d'anar a buscar res. És això, potser, el fet que una mica sorprèn. Jo em sembla que una de les raons que explicaria el fet que hi hagi definicions en diccionaris generals nostres molt especialitzats, jo crec que això, tot això ve, i és molt bo que hagi estat així, ha estat una gran cosa, de l'enciclopèdia catalana. És a dir, els diccionaris de l'enciclopèdia, sobretot l'actual gran diccionari de la llengua catalana, que per mi és un diccionari fantàstic, entre altres coses, perquè et dona l'etimologia, i això és fantàstic, oi? Doncs aquest diccionari ve de l'enciclopèdia. I l'enciclopèdia com es va fer? Es va fer a base d'especialistes. Esclar, grans especialistes, és a dir, cada àrea tenia l'especialista de torn i llavors moltes definicions, suposo que és per això, són molt especialitzades, valgui la redundància. Llavors, d'aquí es va fer el diccionari de l'enciclopèdia i el diccionari de l'institut, cosa que a mi em sembla bé, doncs també va aprofitar, en bona part, jo no he pogut sentir les dues primeres conferències, em sap greu, les ponències primeres que deuen haver tractat aquest punt, no? Però em sembla que és així. I per tant, llavors, tenim en català uns diccionaris generals, actualment, els que tenim actualment, que tenen un tant per cent d'especialització molt alt. Cosa que a mi també em sembla bé, com el Joan Vallès, ja em sembla, no ho critico pas, però sí que potser es podria intentar, almenys això que deia, aquest exemple que us he dit del bypass, doncs, home, si en comptes d'anastomosi els diccionaris generals poden posar, com deia aquest, d'especialitat, via alternativa per crear, que crea un cirurgià mitjançant una vena, sempre seria més entenedor. La Carolina Santamaria demana la paraula. Carolina? Sí. Espera, em sentiu? Sí, no et veiem. No em veieu, bé, però ja, si em sentiu ja n'hi ha prou. A veure, no, jo volia aportar de tot això que s'està dient, de com s'haurien de diferenciar les definicions del diccionari general, d'un diccionari d'especialitat. Estic totalment d'acord amb això, però tot el que esteu dient em fa pensar que hi ha un factor aquí que s'ha de tenir molt en compte i és la relació, la interrelació entre lexicògrafs i especialistes. Jo, des de la meva experiència de l'institut, sobretot en la segona edició del diccionari, la primera no vaig estar tant a sobre de la terminologia, a la segona sí. La relació amb aquests especialistes determina molt, és a dir, de vegades en algunes àrees, no en totes. Ens trobàvem una mica lligats de mans i peus a l'hora de modificar les definicions. Jo recordo que, em sembla que això ho he explicat en algun altre lloc, un especialista que havia fet una definició molt llarga, molt, tota plena de termes d'aquella especialitat, desconeguts per la gran majoria, que acabaves de llegir la definició i no entenies de què t'estava parlant. Sabeu d'aquelles definicions que dius, no sé què és, o sigui, no sé si és un mineral, és una planta, o sigui, arriba un moment que dius, és tan complexa que... Llavors, amb aquesta definició vam fer un intent per simplificar-la i li vam ensenyar a l'especialista. I l'especialista se la va mirar i em va dir, bueno, posa això si vols, però... Posa això si vols. Però a mi, si un alumne en un examen em posa aquesta definició, el suspenc. Clar, llavors dius, doncs no és igual, ja li poso la definició que m'ha donat i si no s'entén. Vull dir que
s'ha de canviar una miqueta la manera de treballar amb els especialistes. I m'he apuntat una cosa que ha dit el Fernando abans, que m'ha semblat, que ha dit que calen equips d'especialistes i lexicògrafs, treballant de costat. L'esquema aquest de faci la definició i jo després l'esmeno, jo l'experiència que en tinc és que és complicat i és difícil arribar a consensos de vegades, no amb tots, però amb alguns especialistes, doncs ha resultat difícil, sincerament. Vull dir que, no ho sé, és una cosa, potser un factor que és molt, molt poc, és una mica superficial, si vosaltres voleu, molt d'organització, però des de la meva experiència a mi em sembla que això s'ha de revisar, perquè no acaba de funcionar com hauria. Gràcies. Molt bé. Doncs... Us puc llegir els resums que he fet de les intervencions que hi ha hagut, de la manera que els he vist jo amb alguna col·laboració que he tingut. I bé, això durarà uns quants minuts. Aquesta jornada ha començat puntualment amb la intervenció de la presidenta de secció filològica, que ha fet una benvinguda juntament amb la presidenta de l'Escaterm i que han situat una mica en termes molt generals la temàtica. Els parlants tenen especificitats diferents, que tenen especificitats en diferents àrees, han de poder resoldre els seus dubtes en els diccionaris generals. Quina terminologia hi ha als diccionaris generals? Quina? Quanta? Representada com? I llavors això, els ponents han començat a parlar una mica i concretar aquestes coses. La primera conferència, la primera intervenció que ha sigut de la Carolina Santa Maria, ha sigut la conferència titulada Criteris per a la selecció i el tractament de la terminologia en el DIEC, ha començat amb dient unes afirmacions de tipus general, que és obvi que cal donar cabuda a termes especialitzats als diccionaris generals, per la gran difusió de terminologia específica en el món actual i en els mitjans de comunicació i en l'ensenyament. També dic que la frontera entre terminologia especialitzada i llengua general, entre terminologia, doncs, i llengua general, és cada vegada més difusa. Això ha anat sortint també bastant. Que hi ha transversament continus entre termes especialitzats i llengua comuna, i que els parlants no tenen llistes separades de termes en element. Després d'aquestes afirmacions generals, ha anat concretant les seves explicacions sobre els diccionaris catalans en què ella ha treballat, però primer ha fet una mica d'història, s'ha referit als diccionaris antics, i que els diccionaris antics de català hi trobem molt de lèxic científic. El diccionari Fabra, que és la referència principal, es va comprovar que hi havia un 66% de terminologia específica, amb moltes desigualtats entre diferents àrees de coneixement. Parla també del diccionari Laverni, alguns detalls. El lèxic especialitzat del Fabra no és només d'ús general, també inclou termes necessaris per a la comunicació en l'àmbit científic i tècnic, o sigui, el nivell d'especialització és alt. Les definicions són extenses, amb informacions sovint només per especialistes, amb noms científics de les plantes, per exemple, els noms científics que ha sortit després també de les plantes. I també es va estudiar l'ús de la terminologia en el diccionari Enciclopèdia Catalana. Tots aquests són els que es van tenir en compte per al projecte DIEC. En el projecte DIEC s'havien de tenir en compte termes útils per a un parlant mitjanament culte de tots els àmbits temàtics. Havia de ser una eina útil per a la comunicació en àmbits científics i tècnics, també. Després hi ha unes dades sobre el procés d'elaboració del DIEC 1. No m'hi estendré per no allargar-me massa, sobre les bases de dades, les àrees temàtiques que es van tenir en compte i la procedència i les modificacions que s'hi van fer. I després, al cap de 3 anys, es va fer un procés de revisió d'aquest diccionari 1 i es va començar a elaborar el diccionari 2. La tasca de revisió terminològica del diccionari 2 va ser molt llarga i costosa i es passà de 58 a 76 àrees temàtiques.
per indicacions dels especialistes. També hi ha hagut una referència que els especialistes, alguns no van quedar satisfets amb el diccionari, amb el DIEC 1, i llavors això va forçar una mica la màquina per començar el DIEC 2. Acaba la seva intervenció dient que les dues edicions del DIEC són obres institucionals i que s'ha fet un esforç per incloure el punt de vista dels especialistes en el DIEC 2. Hem tingut després la intervenció, la ponència de Núria Bord, d'Enciclopèdia Catalana, titulada La terminologia del gran diccionari de la llengua catalana al portal www.enciclopèdia.cat. Bé, Núria Bord ha fet una descripció també de com s'ha elaborat el diccionari, com s'ha tractat la terminologia en el gran diccionari de la llengua catalana. Diu que va recuperar el tractament de la terminologia del diccionari Fabra també. La secció lexicogràfica del Gran Enciclopèdia va fixar criteris de treball per la incorporació o rebuig de la terminologia en el diccionari. I aleshores, concreta algunes dades d'aquest diccionari, dient que té 88.600 entrades, 58.000 entrades tenen marca d'àrea temàtica i 90.000 de les excepcions també tenen marca temàtica. Ha explicat que es treballa per evitar que hi hagi àrees sobrerepresentades, és a dir, que busca un equilibri, i d'altres que no hi apareguin prou per raons que no siguin l'ús real que tenen. És un objectiu difícil de mesurar, però s'hi treballa a partir de criteris fixats. Si un terme apareix en una definició, ha d'aparèixer al diccionari. Si és un terme que apareix en mitjans de difusió divulgatius, qui sigui consolidat, no efímer. I diu també que coneix els criteris de selecció de terminologia d'aquest gran diccionari de la llengua catalana ens ajuda a entendre el gran gruix de termes d'aquesta obra lexicogràfica. Dos tipus d'informació que no s'inclouen normalment en els altres diccionaris són la breu referència etimològica, l'etimologia, i la data de la primera font documentada. Diu finalment que és un gran avantatge per incorporar les novetats el gran diccionari en línia, perquè no cal esperar la impressió en paper i això permet contrarrestar la dificultat de revisió de les informacions, etc. Crida a rebre suggeriments dels usuaris per detectar possibles errors, perquè sempre en els diccionaris, com s'ha vist després en la taula rodona, es poden agafar els diccionaris que vulguis i trobar-hi, això ho dic jo, i trobar-hi errors sempre. Bé, després hem tingut l'altra ponència, Sembrar a voleo, el drai i la terminologia, de Fernando Pardos, de la Universitat Complutense de Madrid. El Fernando Pardos ha fet referència a la manera de treballar de la Real Acadèmia Espanyola en la revisió dels termes del diccionari normatiu. Ho ha deixat tot molt clar. No hi ha criteris o no hi ha criteris clars a l'hora d'incorporar terminologia al diccionari de la Real Acadèmia. El repartiment de la representació de les diferents àrees temàtiques depèn més dels membres de la institució que no pas dels usos reals i actuals de la llengua castellana. També diu que es treballa de manera inconexa i desigual. S'hauria de revisar amb criteris sòlids la representació dels termes de cada àrea a partir del treball conjunt i amb suport d'especialistes, i ha dit allò dels equips d'especialistes externs a l'acadèmia. Ha presentat una visió molt crítica sobre el mètode de treball actual de la Real Acadèmia i constata que la llengua va per davant de la ciència, per davant de l'acadèmia, per tant, i que ja veurem com evoluciona. En la part de la taula rodona, que ha sigut la segona part de la jornada, hem tingut quatre intervencions. Ha tingut un caràcter ben diferent de la primera part. Tothom ha dit que els diccionaris generals i especialitats catalans en general són molt bons, però tothom hi ha anat trobant pegues, això que deia abans. Hem tingut la intervenció de la Carme Bach, que ens ha parlat de les definicions del diccionari des del punt de vista de la lingüística. I la Carme Bach ens ha dit
que el nivell d'especialització de les diferents de les definicions del DIEC 2, segons un estudi fet l'any 2012, i sembla que ara continua la cosa una mica per aquí, era en molts casos més, el nivell d'especialització era més alt que els diccionaris especialitzats. I això és significatiu sobretot sobre el criteri que s'utilitza, perquè en aquest cas del diccionari general, els lingüistes, que són els autors del diccionari, són alhora els especialistes. En totes les altres especialitats, els autors del diccionari van una mica venuts pel que diuen els especialistes, però aquí els especialistes són ells mateixos. També ha destacat, també destaco la part final en què ell ha fet una aportació des de l'anàlisi del discurs, dient que es poden estudiar els diccionaris com a gènere discursiu. És a dir, analitzar-los com a tal gènere per arribar a fer crítiques o propostes sobre estructura i sobre continguts. Hem tingut després la intervenció de Carles Riera sobre medicina i farmàcia. Sobre medicina i farmàcia, Carles Riera ha ofert exemples en què s'observava i es posava en evidència la complexitat o la dificultat que els diferents diccionaris generals i especialitzats fixin i comparteixin criteris per a la forma i la definició dels termes. He posat molts exemples, molts termes d'aquests que sovint provenen del grec o del llatí i, per tant, tenen una adaptació. Es mostra en el cas, per exemple, d'Ileum, i que presenten grans diferències en el tractament en uns diccionaris i en altres. També s'ha referit a casos d'anglicismes i en aquest cas constata com en les altres llengües properes hi ha uns processos d'adaptació de les formes i també de les variants morfològiques, els plurals, les formes verbals derivades, etc. Sempre el ponent, en els exemples que ha posat, ha fet les seves propostes sobre com s'haurien de resoldre els casos aquests. També pel que fa a les definicions, s'evidencia la varietat que presenten els diccionaris pel que fa als descriptors, que si són poc transparents, obliguen, tal com ha explicat en la seva última intervenció, obliguen a fer diferents cerques consecutives. Ha posat l'exemple de glucosa al DIEC. Hem tingut després la intervenció de Joan Vallès sobre botànica, que ens ha dit que els diccionaris generals hi ha d'haver terminologia, això hi està d'acord tothom. Encara que hi ha un debat obert sobre la representació que hi ha de tenir. Tenint en compte que els diccionaris no són accessibles a tots els parlants, vull dir que sí que no tots els parlants hi accedeixen, s'ha de garantir que estiguin a l'abast dels parlants cultes o de nivell de formació mitjana. Els termes s'han d'incorporar si tenen expectatives de continuïtat per a la comunitat de parlants. També diu que en els diccionaris divulgatius no s'han d'excloure informacions que ajuden a fixar el significat del terme, com passen els diccionaris del DIEC 2, i com en el cas de l'aroma i aromàtic, que he posat d'exemple. Es felicita per la concreció de la informació en els diccionaris generals. El fet de no renunciar a les descripcions tècniques va a favor de la difusió dels conceptes científics. O sigui, ell diu que les definicions en els diccionaris generals no hi fa res que hi hagi terminologia i que no ha d'espantar, que el consultor no s'espantarà. Arriba a la conclusió que no hi ha d'haver una gran diferència entre les definicions dels diccionaris generals i els especialitzats i que no cal precipitar-se a l'hora d'incorporar nous termes als diccionaris generals
ja que de vegades tenen una presència passatgera entre els parlants. Bé, a tancar la taula rodona, en Joan Rebagliato, del Termcat, des de l'experiència de l'elaboració de diccionaris, diu que és difícil fixar criteris de definició del diccionari general per a les formes lèxiques compartides amb la terminologia. De fet, segons ell, ens trobem en un territori de frontera mal delimitada entre dues disciplines. Per això es qüestiona la conveniència de fer gaires distincions i fins planteja la possibilitat que la lexicografia i la terminologia convergeixin en un únic espai. Això ho he dit bastant al final. Més que més, quan tenim espais virtuals amb cercadors que consulten tota mena de diccionaris. Ha posat el cas de l'Optimon, que és això. De totes maneres, ell defensa la distinció entre la definició lexicogràfica i la definició terminològica. Això d'una forma molt concreta. La definició lexicogràfica, per exemple, és exempta de sinònims, és més entenedora que allò que defineix, no s'hi usen en general formes especialitzades, això diu, i en canvi la definició terminològica recorre les formes especialitzades i acaba vestint la xarxa conceptual completa que les posa totes en relació. Les formes especialitzades. Reivindica els diccionaris terminològics també perquè permeten incloure molta informació complementària segons necessitats de cada àmbit. Les definicions terminològiques ja ha dit que en general són més llargues i poden ser més llargues. I conclou que el llenguatge, que la lexicografia i la terminologia han de mantenir vies separades, però la terminologia ha d'alimentant la llengua general i la lexicografia ha d'adaptar als seus criteris les dades procedents de la terminologia. Hi ha aquesta interacció entre la terminologia i la lexicografia. Només agrair a tots els participants que hagin aguantat darrere de la pantalla tantes hores. Dir-vos que aquesta jornada serà publicada a la col·lecció Memòries i també la gravació pujada al canal de YouTube de l'IEC. Esperem veure's en la propera jornada, que sigui ja cara a cara, i en cas que l'haguéssim de tornar a fer virtual, mirarem que no sigui tan llarga, perquè realment suposo que tots estem cansats. Encara estem buscant fórmules que agilitzin aquestes intervencions. De tota manera, no cal dir que ha estat una jornada molt interessant, que ha obert moltes portes de debat i que ens farà reflexionar molt. Moltes gràcies novament per tots i ens podem trobar la propera vegada, com ja he dit, cara a cara. Moltes gràcies.